Avui entrem a l'església de Santa Maria d'Olost amb algun dels personatges de la Fira d'en Roca Guinarda. L'església és un dels edificis neoclàssics més destacats de la Catalunya central. El bisbe Torres i Bages la va batejar com la Catedral del Lluçanès per les seves dimensions. Però el que més agrada explicar a la gent d'Olost és perquè té dos campanars idèntics. Segons una llegenda, una família d'Olost, després d'anys sense poder tenir descendència, va prometre pagar un campanar si la Mare de Déu de l'Assumpta els concedia un fill. I finalment van tenir bessons. Tot i que al segle X l'església ja esmentava en diferents documents de l'antic edifici, no se n'ha conservat res. L'església actual es va construir a finals del segle XVIII i la capella del Santíssim Sagrament és de finals del segle XIX. Com a curiositats, el 1835 els carlins van ocupar i atacar el poble i van cremar l'església. El 1936, durant la Guerra Civil, es va destruir els antics retaules neoclàssics. El 1940 es va incorporar la gran pintura que presideix l'altar i que representa l'Assumpció de la Mare de Déu. El 2011 es va restaurar la façana i els campanars per recuperar la imatge neoclàssica. I finalment, el 2012 es va instal·lar el vitrall de l'artista d'Olost, Dolors Coromines. Els dos campanars i l'església són, sense cap mena de dubte, una de les icones més emblemàtiques d'Olost i que més defineix la seva imatge. Per això, el primer diumenge de novembre, després de Tots Sants, la Fira d'en Roca Guinarda transcorre sota la seva mirada. Us esperem a tots a Olost per la Fira d'en Roca Guinarda. A carn! A carn!